Torno hasta aquí per fi, o sigui, mare meva, fa moltíssim, moltíssim que no gravava, com sempre, sempre dic el mateix, sempre em poso aquí i fa molt que no gravava, però sí que és veritat, feia moltíssim que no gravava i avui us porto un vídeo que estic super contenta de fer-lo perquè és que és el primer haul. Avui us porto un haul, sí, sí, la Irina García us porta un vídeo de fashion, de beauty, de coses interessants de la vida. Si us plau, un aplaudiment per mi. A qui no sàpiga què és un vídeo on ensenyo coses que m'he comprat i, bueno, no em vull allargar més i comencem. Bueno, començaré amb la roba, que per mi és molt important i el que m'he comprat m'encanta, o sigui... Començaré amb aquesta samarreta tan cookie. És rosa, com podeu veure, és roseta. És de màniga llarga. El que em va encantar més és el teixit, perquè és un teixit molt suavecito, suave, suavecito, na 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 na, poquito a poquito, cuando tú me ves, na... Bueno, ja està. I és molt, molt suau i m'encanta posar-me aquesta samarreta. És del Bershka i em va costar, crec que 7 o 8 euros. Toma! De roba també tinc una altra samarreta. Moltes samarretes. I aquesta, bueno, no l'he estrenat encara. Està... encara amb l'etiqueta. I aquesta és de màniga curta, amb unes ratlletes així amb vermelles i el fons blanc, amb això blanc i dic... amb això blanc. És super suau, o sigui, aquesta me la... el que em va cridar més l'atenció és que és molt suau i això per l'estiu és molt important perquè si et poses una samarreta que és una mica rugosa i comences a suar i... Llavors aquesta és del Zara i em va costar 5,95. Ara m'ho poc, m'encanta. I estic molt il·lusionada per posar-me. Doncs aquesta també és del Bershka i és, o sigui, és palabra d'honor, em sembla que es diu. És arrapada, espereu que no em veieu. I, bueno, doncs té les manilles llargues i em va costar 7,99. També em vaig comprar fa potser 2 setmanes unes bambes de la Nike, bueno, perdó, però és que estan una mica brutes perquè les vaig portar al concert del Bruno Mars i se m'han tacat de cola a cap i de tot. Són aquestes, és que em fa molta vergonya ensenyar-les, però bueno, tu, és que me les estic posant cada dia, saps? Són aquestes, molt sensuals. Són unes Air Max de Nike, com tu li vulguis dir. Em van costar 69 i alguna cosa i estaven d'oferta perquè valien 112 euros o així. Eren molt cares i vaig veure l'oferta. I em vaig morir. El següent producte és aquesta colònia. És de Calvin Klein. I, bueno, ja l'havia ensenyat al vídeo de quins regals havia tingut per Nadal, però és que encara no l'havia ni provat. Olora molt frescament, molt sensual. Quan et poses la colònia, a veure, tampoc aquí et passa un miracle, però notes molta frescor. Doncs ara passarem a la part de bellesa, que és la més interessant, diguem. I començaré amb aquest rímel. És la cosa més interessant que he vist a la meva vida. Bàsicament perquè és molt curiós, ja que té dues parts i... espereu. I fas així, i així, i així. Una part és perquè les pestanyes siguin llargues i l'altra part és perquè les pestanyes tinguin consistència. I ho trobo genial perquè amb un rímel tens dues opcions. És l'Ultra Black Edition i és que mai havia tingut un rímel que estigués tan tan bé. Havia tingut aquest mateix però amb waterproof.
Seguim amb la bellesa. Quan vaig anar a Madrid amb el cole, vam anar al Primark, que vaig al·lucinar, o sigui, aquella botiga em té boja perduda. Em vaig comprar aquestes dues brotxes. Aquest és per al contorning. Normalment et poses aquesta part més fosca i aquesta, doncs, el highlighter, o sigui, l'il·luminador. I t'ho fas així i això és per suavitzar. Però en realitat jo això ho he utilitzat per la base diària i m'ha quedat la pell perfecta. Però bueno, això és més recomanable utilitzar-ho per contorning i no per la base. Aquesta, bueno, és per el pàrpado, com es digui, quan et pintes per aquí amb la paleta de colors. I l'he provat i va molt bé. El problema és que com jo tinc els ulls molt petits, quan faig així pinto quasi tots els ulls, però bueno, em va molt bé. Em sembla que això em va costar 3 euros i aquest em va costar 4. I també a Madrid em vaig comprar... Em vaig comprar 12 cintes com aquestes. Perquè, bueno, m'estic deixant llarg el serrell. Que feia estava. I, bueno, com podeu veure, pues, ara estic portant cua. Però la cua em fa molt mal de cap i normalment doncs, em poso cintes, que n'hi ha moltíssimes, en venien 12 i em va costar 1,5 euros. Les estic utilitzant cada dia perquè és que van molt bé. I per últim, el producte que m'agrada més és el pintallavis aquest, és de la NYX. Però el que més m'agrada és que és mate, perquè els pintallavis que no són mate em posen molt nerviosa. M'he comprat una càmera nova! M'he comprat una càmera nova que... I m'encanta, és que, no sé, estic com molt emocionada perquè és que ara podré fer molts vídeos xatxis per vosaltres. I això és tot per el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si no, doncs molt bé, ho sento molt. Has perdut el temps. Ho sento, company. A la bio tindreu els links. I bueno, si us voleu subscriure al meu canal, doncs estaria molt bé, saps? Vull dir, aniré penjant vídeos cada cop millors, no sé. Pensa tu, vale?